Dos pepinos. Pelar los pepinos y cortarlos en rodajas bien finas. Bien finas, nena. Una manzana roja, una poma roja. Ah, una coliflor. Joana, d'on has tret això? De la cuina, de l'armari de dalt. Ja. És que és el meu pot de la Montcà. El què? Bueno, on bullo la copa mensual. Bueno, és una infusió amb molt de ferro.